Sant Andreu Televisió va camí del tercer any de vida a Sant Andreu de la Barca, una televisió que explica el que passa a la nostra ciutat i com passa. Gràcies a tots vosaltres que dia a dia ens veieu i ens feu arribar les vostres opinions, crítiques i comentaris per anar millorant dia a dia. Pues bé, Sant Andreu Televisió ja és una marca registrada que a partir d'ara ja podrem posar això, el nostre logotip. De nou, us volem donar les gràcies a tots vosaltres. Anem camí dels 3 anys. Sant Andreu Televisió, una altra forma de veure la televisió.